La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. L'espectacle de titelles. Avui la Pepa, en Jordi i els pares van a casa dels oncles i de la Clàudia, la seva cosina. Ja ho veureu. Segur que l'oncle s'adormirà ben dinat. Sempre fa el mateix. Va, home, aquestes coses no les hauries de dir del teu germà, i menys davant de la canalla. És que és veritat. L'oncle sempre menja més del compte i després es queda adormit. I a més ronca molt fort, així. Sabeu què? No em feu cas d'això que acabo de dir de l'oncle. Molt ben entesos. La Pepa, en Jordi i els pares arriben a que els oncles. Bon dia, oncle. Bon dia, tieta. Bon dia. Bon dia a tothom. Hola, família, bon dia. L'oncle és el germà gran del pare. I la Clàudia és la cosina de la Pepa i en Jordi. Bon dia, Clàudia. Bon dia, Pepa. Bon dia, Jordi. Veniu, que us ensenyo una cosa. Mireu, tinc un teatre de titelles nou. Me'l va fer el pare, us agrada? I tant! Oh. I mireu, ja he fet 2 titelles. Aquesta es diu Clàudia. Hola, nois, soc la porqueta Clàudia. I aquesta altra és el pare, el nostre oncle. Bon dia, Pepa, sóc el teu oncle. Escolta, en podem fer un de titella, en Jordi i jo? I tant. La Clàudia pinta els ulls del titella. Puc fer la boca? Sí, esclar. Hola, em dic Pepa! Jordi, quin titella t'agradaria fer a tu? Dinosaure! Un dinosaure, vols? Tant se val el que li preguntis, que en Jordi sempre diu dinosaure. Molt bé, farem un dinosaure dels que fan por. La Clàudia fa un titella que és un dinosaure. Li falten les dents punxegudes. Ja està. Has vist quina por que fa? Au, va, que és hora de dinar. Ja venim! Havent dinat farem un espectacle de titelles. Visca! La tieta ha fet espaguetis per dinar. Aquests espaguetis són boníssims. Són els millors del món. No poden amagar que són germans. Sí, són iguals en tot. Què vols dir amb això? Si no ens assemblem en res. Ara la Pepa, en Jordi i jo farem un espectacle de titelles. Mira que bé, quan el tingueu a punt, m'aviseu. Fins ara! Un espectacle de titelles? Que divertit! Però potser encara tinc temps de repetir. Jo també repetiria, doncs. L'espectacle de titelles està a punt de començar. Bona tarda, jo em dic Clàudia. I jo em dic Pepa. Ah! És un dinosaure! Fa molta por! Fantàstic, que bé que ho heu fet. Bravo! Hola, sóc l'oncle. Hola, oncle! Hola, Pepa. Ho, ho, ho. És pastat, l'oncle. Vols dir que no li han fet la panxa massa grossa? Ho, ho. M'he atipat tant avui per dinar. Oncle, t'adormiràs ara i et posaràs a roncar com sempre? Què vols dir amb això? El pare diu que havent dinat sempre t'adorms i que ronques molt fort. Ho fas així. Oh, té raó el teu pare. És veritat que ronco així. Ho veus com no les hauries de dir, aquestes coses, del teu germà? Em penso que no t'escolten ni el pare ni l'oncle. El pare i l'oncle s'han adormit. No ho poden amagar, que són germans. Què ha passat? Encara no ha començat l'espectacle?